En tenis, aquesta passada de matinada s'ha conegut el camí que li espera Rafael Nadal en els Masters 1000 d'Indian Wells. El tenista balear no se trobarà en Novak Djokovic fins a una hipotètica final. Rafael Nadal, això sí, encara no sap qui serà el seu primer rival. El rival del manacorí sortirà del duel entre l'holandès Igor Sisling, número 134 del món, i un jugador que ve de la fase prèvia. Nadal se podria topar amb Roger Federer a les semifinals i, com dèiem, amb el número 1 del món, Novak Djokovic no se trobaria fins a la final. Avui hem xerrat amb Toni Nadal sobre el quadre d'Indian Wells i les possibilitats de victòria de seu nebot. És veritat que el quadre no és desastrós. Hi ha vegades que tota aquella gent que dius millor no veure-los tan prest, però també és veritat que està tot en funció que juguis bé. En Rafael ha estat un jugador habitualment consistent i hem de tornar a agafar aquesta consistència en els partits, i això és el que necessitem. Jo crec que quan l'agafi, després les coses tornen a ser normalitat.